Tinc 27 anys. Tengo 24 años. Tinc 69 anys. 75. 22. 75. Referent sobretot a lo dels caixers automàtics, que hi ha molta gent gran que bueno, va amb la seva llibreteta i no té ni internet ni res. Que som una generació més fràgil, que pues, segons quines hores ja no es poden dir. Lo típico de es que los jóvenes no hacéis nada con vuestra vida. Doncs sí, el jovent creo que ja no servim per fer gaires coses. Que són grans, que es queden a casa i que no fan res. Al ser joves, la nostra opinió no la tenen en compte o pensen que és alguna cosa infantil o immadura. Que vol entrar, cobrar molt sense cap esforç previ. Les dones en aquests moments estan imposant-se molt. Jo pago tot amb targeta i, a més, abans era reàcia i ara ho tinc hasta el mòbil i tot. Faig molts cursos d'informàtica perquè m'agrada. Jo crec que és el contrari, que també la societat ens ha donat un lloc on poder ser sincers i poder mostrar la nostra vulnerabilitat, que a la vegada és, jo crec que és una cosa molt valenta. Considero que hay muchos jóvenes que se están intentando buscar la vida en una sociedad que ahora mismo es muy complicada, simplemente ahora mismo a la hora de los alquileres. Jo faig ioga cada dia, vaig a classes d'anglès, faig un voluntariat de la gent sense sostre i per acabar-ho d'adobar faig de cangur dels meus nebots nets que em donen vida. Penso que sí que tindrem que tenir en compte el que diem, perquè encara que siguem joves, els adults poden aprendre de nosaltres i nosaltres podem aprendre d'ells. O sigui, no té res a veure l'edat. Jo, de totes maneres, passo d'ells els comentaris perquè considero que cada persona és diferent. Jo tinc un grup que anem cada dia a fer aquagym, estudio anglès aquí al Col·legi d'Infermeria amb el grup de 65 i encara vaig amb moto.